dels elements claus que ens han d'ajudar en aquest propòsit de fer de Barcelona una ciutat més saludable, més humana, més amigable, més accessible, és tenir els infants, els nens i les nenes com a actors principals, com a subjectes de dret i com a ciutadans de primera a la ciutat de Barcelona. Dins d'aquest mandat ja podrem invertir més de 20 milions d'euros per oferir millors oportunitats de joc a l'espai públic als nens i nenes de la ciutat, amb àrees de jocs noves i concretament amb espais lúdics nous, que seran àrees específiques amb un disseny i amb elements de jocs atractius pensats per estimular al màxim les possibilitats de joc i d'exploració dels infants. Millorar aquesta ciutat de manera àmplia pels nens i les nenes serà una manera de millorar la vida comunitària per tots i cadascun de nosaltres.